un estudi inspirat en la commemoració dels 50 anys del CEIP de la Mare de Déu de Gràcia de Mó sobre l'evolució que ha tingut l'educació a Menorca i la construcció d'una turbina d'un motor d'un avió a reacció a partir d'una impressió 3D aplicada a l'aeronàutica i a la mecànica han estat els dos treballs guanyadors de la primera edició dels Premis Vinculum, promoguts per l'Institut d'Estudis Menorquins. Els seus autors han estat Marina Ponsatí i Abel Malià, dos joves estudiants de batxillerat de l'Institut Joan Ramis i Ramis, que han rebut els guardons durant l'acte de lliurament que ha tingut lloc aquest matí en el Teatre Principal de Mó i que ha reunit a més de 500 alumnes de primer i segon de batxillerat de tots els centres educatius de Silla. La Fundació Foment del Turisme de Menorca, amb el president del Consell Insular, Adolfo Vilafranca, al capdavant, promou Menorca com a Patrimoni Mundial de la UNESCO en el segon dels actes previstos amb motiu de Fitur. L'esdeveniment, on el president també va compartir algunes de les propostes culturals de Silla, va comptar en la presència de més de 50 mitjans de comunicació i agents especialitzats en turisme cultural que es van reunir a l'espai Zenit d'Estudio. L'acte, que s'emmarca dins la campanya promocional dissenyada per la Fundació Foment del Turisme de Menorca per a Fitur, va servir perquè Vilafranca destaqués l'importància del patrimoni talaiòtic de Silla, aportant algunes pinzellades de la seva història. Va subratllar el privilegi de tenir més de 1.500 jaciments arqueològics a l'aire lliure amb aproximadament 700 km quadrats, convertint Menorca en un museu a l'aire lliure i una atracció rellevant pel mercat turístic cultural. En aquest sentit, també es va posar èmfasi en les propostes culturals que es realitzen a Silla, com ara les relacionades amb l'òpera, els festivals de música i d'arts escèniques, les exposicions d'art contemporani o les accions gastronòmiques, entre d'altres. Els cercles d'economia de Menorca, Mallorca i Barcelona, encapçalats pels seus respectius presidents, van reafirmar ahir el seu compromís i els vincles per afrontar els reptes de futur de la primera trobada conjunta organitzada per part de les tres entitats. Una cita que va reunir a la finca de Son Ripoll, a Mallorca, una trentena de socis, on es van posar damunt la taula temes comuns sobre els quals poder treballar mancomunadament. En aquest sentit, qüestions com la progressiva caiguda de la productivitat, la manca de formació, el finançament de les comunitats autònomes, la falta d'habitatge o la connectivitat aèria van ser alguns dels assumptes que van sorgir durant la reunió i que van servir per establir una agenda comuna a partir de la qual poder col·laborar i compartir informació i experiències que serveixin per donar resposta a tots aquests desafiaments. Aquest matí, el grup Més per Menorca, el Consell Insular, ha ofert una roda de premsa per valorar la situació política insular actual. Els consellers menorquinistes Josep Joaneda i Noemi García lamenten que el president Vilafranca doni per tancades les negociacions amb l'oposició i prefereixi governar en minoria amb els pressupostos prorrogats, com va afirmar en el darrer ple. Aquest és el tall de veu d'en Josep Joaneda. Tal com vam veure a l'anterior ple, el president Vilafranca i el seu equip de govern no tenen cap intenció de fer cap tipus de renúncies per arribar a acords pels bé dels menorquins i menorquines. Mentre el Partit Popular fa teatre fent veure que vol arribar a acords, des de Més per Menorca mantenim el nostre compromís per treballar i per arribar a acords amb bé dels menorquins i menorquines. Li demanam al senyor president un canvi d'orientació, un canvi radical, perquè Menorca necessita que arribem a grans pactes per la nostra illa, per no fer cap pas enrere amb la protecció del territori, amb el model de la nostra illa i per tenir uns serveis públics de qualitat. Durant el ple municipal extraordinari, celebrat ahir, dimarts 23 de gener, l'Ajuntament de Ciutadella aprova la mutació demanial externa dels béns immobles parcel·la 52 i parcel·la 53 de Santa Rita per l'execució d'un nou centre de salut al Servei Públic Sanitari, assistencial de la Conselleria de Salut del Govern de les Illes Balears. Serà a partir d'ara quan des de la Conselleria de Salut haurà de fer-se càrrec i complir les actuacions següents: execució de les actuacions necessàries que habilitin la construcció i posada en funcionament del nou centre de salut i redacció de documentació tècnica, instruments urbanístics, gestió, projecte de construcció d'equipament, etc., segons el cas. Les obres del nou centre de salut hauran de ser adjudicades per la Conselleria de Salut del Govern de les Illes Balears en el termini de 3 anys, a comptar des de la formalització del document administratiu de l'acord de mutació d'aquests béns de domini públic.